primer eix vertebrador del nostre programa era el tema de treballar per consells. I poso un exemple que és més clarificador. Mireu, un consell cultural. Ahí estaran totes les entitats, totes les associacions, totes les personalitats importants del món de la cultura en un consell, on es debatrà tots els punts que vinguin derivats de la matèria cultural. Planificacions culturals, cinema, teatre... No és un somni. Així després podeu parlar amb José Chulbi, alcalde de Xàbia, com funciona Xàbia. A base de consells. No és un somni, és una participació ciutadana.